El conseller d'Hisenda i model econòmic Vicent Soler, juntament amb la diputada de Modernització i Informàtica de la Diputació de València, Menchu Balaguer, el director general de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, José Manuel García Duarte, i la directora del Centre de Seguretat TIC de la Comunitat Valenciana, Lorda Herrero, han presentat en el movim el projecte Besoc. Aquest projecte per a entitats locals permet gestionar la seguretat dels ajuntaments des d'un únic centre d'operacions de ciberseguretat virtual. A més per a la seva posada en marxa, les entitats comptaran amb l'ajuda dels experts de Cecid Comunitat Valenciana, que porten anys treballant amb aquesta mateixa solució tecnològica en el Centre Autonòmic de Ciberseguretat. Des de la Diputació de València, de la mà de la Generalitat valenciana, en concret a través de la Conselleria d'Hisenda i de la Direcció General de Tecnologies de la Informació i amb el CIRT, hem presentat el projecte BESOC, en el que eh, tractarem eh, la seguretat dels ajuntaments, la ciberseguretat. En concret, són deu ajuntaments els que participen en este pro programa pilot, Albaida, Almàcera, Ayora, Bon Repas i Merambell, Canet d'en Berenguer, Corbera, Favara, Follos, Guadassuar i Villar de l'Arzobispo. Són els deu primers ajuntaments que participaran en esta eh, experiència en els que tant des de la Generalitat com des de la Diputació treballarem per ajudar-los en el compliment de l'esquema nacional de seguretat, especialment amb aquelles mesures que impliquen la vigilància de la seguretat de la seva infraestructura tecnològica, així com la recol·lecció, l'anàlisi i l'emmagassematge de registres i activitats de la seva xarxa i dels seus actius crítics. El projecte costa de dues fases. En aquesta primera fase s'han seleccionat deu ajuntaments per la seva grandària, mitjans o xicoteig, i per les característiques tècniques de les seues infraestructures per a dur a terme el projecte pilot. L'objectiu d'aquest projecte de la mà de la Generalitat és que els ajuntaments tinguin les eines i un diagnosi de situació sobre les vulnerabilitats del seu sistema i com poder treballar millor per estar un poc preparats per a tots els ciberatacs i per avançar conjuntament en matèria de ciberseguretat a ningú li s'escapa que informàticament estem, està a l'ordre del dia dels els ciberatacs. Guadassuar és un poble mitjanet, de fet és un gust que siguem un dels deu escollits per a este pla pilot i encara que tenim una bona implantació informàtica gràcies al tècnic que porta molt de temps en, en l'Ajuntament, eh, crec que estos possibles ciber, ciberatacs eh, superen el que és l'àmbit local i ser pilot de, de prova per, a, per a això, bueno, doncs jo crec que serà molt convenient per a Guadassuar i per a tots els que després puguin implantar aquests sistemes. En una segona fase, i amb els resultats obtinguts, es perseguís poder ampliar la que a altres ajuntaments de la província i, si fora possible, de la comunitat valenciana.